Doncs mira, jo per lo general, Sant Jordi m'agrada estar amb la gent, m'agrada compartir aquest ambient que es crea per la diada, com veure la gent amb les roses, les parelles, com compren els llibres, les paradetes, la gent firmant. No sé, m'agrada molt, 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 molt estar envoltada i rodejada de molta gent i compartint tots i totes el mateix dia. Jo crec que sóc de totes dues, perquè la meva mare sempre m'ha regalat el llibre i mon pare sempre m'ha regalat la rosa. Llavors, sempre he tingut les dues coses i no tenir-ne cap de les dues un any seria estrany, perquè m'he acostumat ja des de molt petita. Llavors, crec que et diria les dues coses. No sé si va per aquí la pregunta, però jo crec que us diria drac, perquè encara no he trobat el meu cavaller amb qui compartir Sant Jordi, tot i que realment no fa falta, perquè jo Sant Jordi ho passo amb la gent que estimo, amb els meus amics, la meva família, i sempre ha anat increïblement bé, o sigui, no crec que sigui només d'amor romàntic, però diria el drac. Desgraciadament, hi ha molts llibres que no m'he acabat, soc fatal, o sigui, jo em començo molts llibres i em costa molt acabar-los. Llavors, us podria dir, per exemple, El mundo amarillo, d'Alberta Espinosa. Me'l vaig començar i mai me l'he acabat. Doncs mira, us recomanaré dos àlbums que m'estic escoltant molt ara mateix, que un és Tothom té raó, de Mamadouxa, i l'altre és This Music May Contain Hope, de la Rei. Doncs crec que li regalaria una rosa a la meva germana perquè amb eufòria, doncs, amb tot el procés i tot el recorregut que he fet, ella ha estat en tot moment, o sigui, ha sigut un suport supergran per mi i crec que es mereix una rosa, un ram i tota la floristeria sencera. M'agradaria viure un 23 d'abril per exemple, al meu poble, Calella de Palafrugell, a veure què fan, perquè sento que només he viscut els Sant Jordis o a Barcelona o a Badalona. Llavors, o potser a Calella o potser, no sé, algun poblet d'aquests que es fa com amb moltes paradetes. No ho sé, ara mateix no et sabria dir a on, però algun dia fora de la meva zona de confort, que és Barcelona i Badalona, m'encantaria passar-lo. Doncs mireu, jo per Sant Jordi vaig patir una ruptura fa 3 anys. Va ser un dia agredolç, però ja està molt superat, o sigui que Sant Jordi s'ha tornat a convertir en un dels meus dies preferits de l'any.